Avui hem celebrat el 6è congrés de la Unió Intercomarcal de la Noia Pérez Garraf i, com a fet així més remarcat, no, del congrés, hem aprovat diferents resolucions. Pràcticament hem fet una resolució per comarca i en el cas del Penedès doncs, estem recolzant doncs, tota l'activitat econòmica que està portant des de l'equip de govern de l'Ajuntament, Consell Comarcal, i ara ve, per exemple, el tema de la estació de Rodalies, perdó, de la estació de regional d'alta velocitat, també ho hem ficat dintre de les resolucions, intentar potenciar el teixit industrial al voltant del sector de l'automoció a la comarca també del Penedès i en el conjunt de les diferents comarques que ens afecta, tant a la Noia com al Garraf, doncs les iniciatives que estem col·laborant d'una forma molt activa i molt destacada al sector de la pell i del textil a la Noia, que està començant a agafar volada després d'aquesta situació de crisi tan complicada, i en el sector del Garraf doncs, mirar de potenciar l'incipient sector turístic que tenim, amb, no només el tema de sol i platja, sinó també a nivell cultural. I a nivell d'executiva hem fet un canvi important, hem fet una renovació a la Secretaria d'Organització i de fet el que fem com a Unió Intercomarcal és donar-li més força i més presència a una de les comarques més fortes de les tres, que és la comarca de l'Alt Penedès. El sector industrial, el nivell de delegats i delegades que tenim escollit en aquesta comarca, comarca del Penedès, a la que ens trobem, és el més important de les tres i, de fet, a la nova executiva n'hi haurà tres persones que seran de l'Alt Penedès, una de la Noia i una del Garraf, que sóc jo. Sabem d'on venim, i és veritat, sabem que han vingut, que hem passat temps molt difícils, però que ara estem immersos en una situació d'emergència on aquest treball que heu demostrat amb aquest congrés és molt necessari. Aquest treball d'unió, de conjunció, aquest treball en positiu, com el que intentem fer també des de l'Ajuntament de Vilafranca, intentant superar la discrepància ideològica, però sobretot pensar en allò que en aquests moments els treballadors, els ciutadans necessiten. Sois y es un privilegio tener los cuadros sindicales que tenemos en esta organización. Y somos honrados y honestos más que nadie. Y eso que sale en los medios de comunicación de los seres, de es dirigentes sindicales que estuvieron hace 10 años, que ya no están en la UGT. Pero nosotros no estamos en el caso campeón. Nosotros no tenemos sobres más allá que los que dan los compañeros de correos. Nosotros no estamos en ningún caso ningún dirigente imputado. Y si de algo presume esta organización, es de 125 años de historia, de honradez y de honestidad. Quan parlo de reactivació econòmica, doncs estic parlant de la comarca de l'Anoia. Sabeu que com a organització portem anys situant al govern la necessitat de prioritzar a la comarca de l'Anoia. És una comarca que no se'n surt. Quan les coses van bé, a l'Anoia no van massa bé. I quan les coses van malament, a l'Anoia va malament. I jo crec que especialment ara, en aquests moments, el govern hauria de fer un esforç per tal de que poguessin trobar elements de reindustrialització. Vull especialment en aquest congrés tenir unes paraules de suport als nostres companys de Sant Sadurní d'Anoia, als companys del CAVA, per la situació que estan vivint. No només per la situació que estem vivint des del punt de vista de la negociació amb les empreses, que ja és prou difícil i prou complexa, bastant inexplicable, perquè la indústria del cava no està en crisi. El Garraf és una comarca amb un potencial turístic importantíssim. I jo crec que doncs, ho hem d'exprimir a fons. Hem d'aconseguir doncs, que la comarca del Garraf esdevingui un destí turístic no només massiu, sinó amb la mida en què sigui possible, referent també de qualitat i també doncs, referent de cultura, com correspon amb aquestes comarques.